Hem pres les mesures necessàries i quan ens ho han demanat, hem tancat. Diuen que estem en un moment de transformació total, que res tornarà a ser com era. Que venen temps difícils. Pues bien, nosotros vamos a hacer lo siguiente. Col·laborarem amb els millors productors. Treballarem de sol a sol. Seguirem buscant l'excel·lència. Cuidant obsessivament cada detall. Amb el màxim nivell de professionalitat i dedicació. Investigarem, innovarem, crearem. Amb il·lusió, amb moltes ganes. I fent sempre autocrítica. Sent inconformistes. I amb humilitat. És a dir, seguirem treballant exactament igual, com ho hem fet sempre. Continuarem fent el mateix que ens ha convertit en la millor gastronomia del món. I així podrem continuar rebent a casa nostra. Amb els teus amics. Amb els teus companys de feina. Amb la teva família. Per compartir, per gaudir, per descobrir... Perquè flipis. Per cuidar el benestar del teu cos. I de la teva ànima. I no ho podríem fer de cap altra manera. Perquè això no és només el nostre mitjà de vida.